Jo tinc mòbil, és a dir, jo tinc mòbil des que van sortir els mòbils, perquè aquí teníem telèfon, teníem una sirena i cadascú tenia un toc de sirena, no? Quan tocaven el telèfon, perquè a vegades et trobaves que estaves a l'altra punta de món, sentiries la sirena, venies cap aquí, arribaves aquí i era per una tonteria, no? Tornen cap allà, no? I com van sortir aquests mòbils de defensa pròpia, defensa personal, doncs em vaig comprar un. I a partir d'aquí n'hem tingut sempre. Al mòbil hi tinc el correu electrònic per feina, no tinc Twitter, no tinc Facebook, i els WhatsApps, els grups els tinc tots tancats, amb silenci. Tinc Instagram, sé que tinc 3 fotos i les 3 me les han penjades, o 4, i ara em sé que n'he penjat 2 i les altres coses me les ha penjat ma germana. Faig servir el telèfon per la feina, i fora de la feina ja saben que si algú vol alguna cosa que em telefoni, que si comença a escriure gaire anem malament. Necessito l'ordinador, per tant, per facturació, per el programa de comptabilitat, el programa de genètica, també he hagut d'aprendre d'això, els Excels, vaig fer un curset fa molts anys d'Excel i vaig estudiar allà sense saber res i a base de prova-error he anat aprenent i em sé defensar més o menys. A vegades quan comparo amb gent, pare, Déu-n'hi-do.